La revetlla de Sant Joan va seguir la tradició de portar la flama del Canigó fins a la platja de les Barques del municipi de Sant Pol, sota l'expectació dels ciutadans. La flama portava més de 24 hores de viatge des de Perpinyà, gràcies a voluntaris que l'han anat distribuint per tota Catalunya fins a València i les Illes Balears. En el cas de Sant Pol, la flama es va recollir a Arenys, el municipi distribuïdor als seus veïns aquest any. Des del mar van atracar a la platja per donar pas, malgrat el vent, a encendre les torxes fins a la plaça de l'Ajuntament, a través del carrer principal de Sant Pol, seguida pels vilatans. A la plaça de la Vila es va fer la lectura d'una poesia de Joan Margall i a continuació l'alcaldessa Montserrat Garrido va fer la lectura del manifest de la Flama del Canigó, escrita en aquesta ocasió per l'escriptor Andreu Carranza. La festa, però, no va acabar aquí, ja que seguidament es va fer la cercavila de la Bruixa, la seva crema i, finalment, el ball amb l'orquestra de la comparsa a la plaça de la Punta.